La Universitat de les Illes ha paralitzat l'expedient sancionador als catedràtics Pablo Escrivà i Xavier Busquets, investigats en el cas Mineral per una presumpta estafa en la venda d'un medicament no autoritzat. Les de l'OIB expliquen que legalment estan obligats a aturar el procediment administratiu contra Escrivà i Busquets mentre la justícia no s'hagi pronunciat. L'expedient es paralitza per als professors Escrivà i Busquets, continuen sense poder fer classe perquè sí que estan vigents les mesures cautelars que els imposa la universitat. En aquest moment ells han fet un recurs respecte a la clàusula cautelar i aquest resultat encara no està resolt. Per tant, en aquest moment ells no tenen autorització per anar a classe.